Bé, encara queden moltes festes majors aquí a les nostres Terres de l'Ebre que val la pena descobrir. En aquest cas, arriben a partir d'aquest proper dissabte, dia 18, les festes majors dels Freginals. Anem a conèixer tot el que tenen preparat perquè tenim amb nosaltres la tinent d'alcalde de l'Ajuntament dels Freginals, Maricín Garrit. Maricín, benvinguda. Bon, què tal, com estem? I també tenim la regidora de Joventut, Neus Franc. Neus, també benvinguda. Podem dir, Maricín, que no pareu, eh? Després d'una cosa a l'altra. No sé si aneu enllaçant, però aprofiteu l'estiu, no? Costa molt acabar una cosa, començar l'altra. Jo ara ja he agafat. Ara estic en modo fira, ara estic en modo festes. Perquè, si no, tota l'hora no es pot portar. Sí, no acabem. Bueno, però vinga, anem el que al final convé és anar movent, no?, la població, anar fent coses i una mica que les festes majors potser són una cosa més íntima vostra, però tot l'altre també és una mica de servici de promoció. Sí, sí, moltíssima gent enguany, molta gent que no mos coneixia, han estat al poble, s'han enamorat del poble, de la gent del poble, i ara sí, ara és més íntim, és pels de los del poble i la comarca. Els del poble, la comarca i tots aquells familiars amics que en algun moment donat, no?, s'apropen, sí, fins als claro, Freginals. Sí, los familiars i amics solen ser de la comarca. Los estiuejants que venen tots els anys, repeteixen. La festa oficialment comença el 18, però el 17 ja hi ha actes. La festa oficialment comença el 19. Lo pregó. Lo 18 fem altres actes que no mos encabien dins de les festes. I el 17 ara s'han despertat a última hora. Los caçadors en lo tiro. Ah, volem fer el tiro, sempre es fan dissabte. I enguany lo dissabte és lo patró. I el patró passa que no es pot fer el tiro el dia del patró. Lo diumenge tampoc, perquè és lo primer dia de precacera o de mitja veda. I ahir mateix, ho farem el dia 17, va, doncs fem-ho el dia 17. No pots deixar... I un cap de setmana seria un precalentament de festes per a partir del dia 19, sí, ja, llavors donar el tret de sortida oficial. El 19 és el pregó, que és el que principalment dona el tret de sortir a tots els pobles. Sí. Tots els anys hi busca algú relacionat amb Freginals, algú que vingui a dir alguna cosa? Sí, s'intenta. Enguany tenim... al cap de, oi, no ho sé, de l'oficina del delegat del govern, Teresa Moya, i és una persona que encara té arrels freginalenques i que ha tingut molt interès en aconseguir coses pel poble, en obrir-nos portes per poder anar a demanar, que nosaltres sempre demanem, un poble menut sempre demana, i ha sigut una persona que en els últims anys ha portat moltes coses bones al poble. Ahir vaig saber que anys atràs també va ser una gran protagonista en coses que es van demanar pel poble. I vam decidir que una manera de reconèixer-li i d'agrair-li el seu interès seria demanar-li de fer el pregó, i és molt agraïts i molt contents que hagués fet... Hagués dit que sí. Hagués acceptat l'invitació. Suposo que tindrem també alguna sorpreseta, però això no es pot dir. No es pot avançar, ens hem d'esperar una setmana, perquè si no és com avui en dia que fem espòiler, no podem fer espòiler. El que sí que hem d'explicar una mica és el que teniu preparat, què és el que no falta mai a la Festa Major dels Freginals. Bueno, el que no falta mai, o el que no està mai, parlem del que no està mai. Freginals el que no té són bous. Això és un tret molt distintiu i diferencial. Tenim bou a la cassola. Cap perill. És un dels actes que aporten més gent al poble. I el demés, més o menys, és sempre el mateix. El pregó, el dia de la paella, la moscrada, els anglesos en els seus postres típics d'allà, la nit del bou, el campionat de birles. Enguany està en projecte, s'està encara coent, encara està a la cassola, la manera en què farem la bicicletada, perquè un grup de veïns del poble estan intentant fer una pedalada, gincama, una mica mix del que seria la bicicletada que fem sempre,
perquè ja estan una mica cansats d'anar en este sol, de fregir-nos a les ventalles i tornar. Déu-n'hi-do. Doncs enguany volem fer una cosa diferent. I llavors el que diem sempre, suposo que penseu, totes les activitats estan pensades per a que tothom tingui el seu espai, des del més menut fins al més gran. Sí, el primer que començarem dels més menudets serà el mateix dia de la bicicleta del matí. Nosaltres fem una... No és una carrera, és una cursa de cintes, li diem que és les cintes en un calaix i els han de treure en un palet, és com fer punteria. I això serà el primer acte que hi haurà pels més menuts, el dia 20. Per la tarda és la bicicletada i després les cintes pels mitjans. Això és el que comença. Després, enguany, tindrem també uns jocs tradicionals pels menudets. Tindrem la festa de l'espuma, que fa anys que no es fa. Fa anys que no es fa la festa de l'espuma. I després, més o menys, anem seguint. Els jubilats tenen el seu dia. Enguany han volgut ficar les dues joventuts el mateix dia, perquè anava bé. Les dues jubilats, la joventut dels jubilats per la tarda i per la nit la joventut dels jovens. De menys edat, perquè jovens ho som tots. I tant, i més si és d'esperit. El que també tu nombraves abans són moltes menjades, no? Al final sempre les menjades són festa. El poble s'està fent gran i llavors moltes coses que potser s'organitzaven entre els més jovens se van quedant que no es poden arribar a organitzar. A la nostra terra tot el que és ajuntar-se al voltant d'una taula és el que fa festa. I és la manera de reunir a tot el poble i que se sentin a gust i que puguen... Al ball, molta gent ja és gran, ja no es queda fins a l'última hora del ball. Llavors la manera de donar la festa és fer menjades, fer trobades, fer berenars. Clar, suposo que és això, no?, de dir, vinga, assentem-nos, i encara que tu digues que és tots els anys el mateix, hem d'anar coordinant, hem d'anar fent alguna coseta canviada, no? Sí, sí. S'han de pensar, no? Són les festes que surten així a... Home, doncs... No, més que sigui de dir, arroplegar tot el que són entitats i allò, posar en comú l'Ajuntament, saber aquells actes que funcionen, no, Neus? És així com al final se fa, intentar quadrar tots els dies. El dia del patró també és un dia especial. El dia del patró és un dia especial perquè no deixem de fer les festes patronals de Sant Bartomeu i se l'ha de tindre en compte i se li ha de donar el seu dia propi. I aquell dia està principalment dedicat al patró. La missa és una missa cantada, la missa de Pius X, crec que és, i és una missa que dura una hora, però la coral del poble la tenen ja tan ensallada, que és preciosa, preciosa. Se fa la missa, el vermut popular de tota la vida, el concert de la banda, que sé, o potser un altre any fèiem el concert, doncs ball de vermut, no ho sé, no ho sé. S'ha d'anar innovant una miqueta també. I llavors, com no, la millor orquesta de totes les festes es guarda pel dia de Sant Bartomeu. El dia del Sant Bartomeu, que és quan tots anem més moderns, no? Aquest dia també, que són les nostres millors gales. Sí, és un dels dies pesats, perquè les dones sempre els taconets i els taconets i acabes cansat. Bueno, no hi ha cap obligació d'anar en tacons, però també m'agrada molt. Bueno, però si et mudes i no et fiques uns tacons... Claro, això és el que ens mata, que acabat arribem al moment de l'orquestra i estem ja cansadíssimes. Però bueno, alguna cosa que volguéssim que la gent que ens està veient sàpiga o no es pergui de la Festa Major dels Freginals? Bueno, que no es pergui tot en general. El diumenge farem un tobogan aquàtic, que l'any passat va ser el primer any i va tenir molt d'èxit. I una cosa que voldria dir, que és novetat també de l'any passat, vam decidir, a la mitja part, fer bingo. I el que recauda del bingo va íntegrament a la marató d'enguany per les malalties minoritàries, l'any passat va ser pel càncer, i la gent demanava bingo, bingo, doncs bueno, com ho farem? I la cosa ha sigut aquesta, el dediquem
Una cosa solidària, en aquest cas, a la Marató de, sí, de TV3, que és una bona iniciativa. Sí. Me sembla molt bé. Doncs ja ho veuen quantes coses que hi ha preparades. Això, com aquell qui diu, serà el cap de setmana. Este cap de setmana serà una mica el precalentament, però a partir del dilluns, aquesta festa grossa, fins al dia 25, no? 25, que és el dia de, del padró, que és el dia no, que s'acaba. No, el 24. El 24 d'agost. El 25 és el dia que s'acaba. El 25 fem paella, com sempre, l'últim diumenge, i s'acabarà el correfocs. El correfocs serà l'últim acte. Molt bé. Pues ja ho saben, si volen, doncs només cal que vagin descobrint totes aquestes activitats que hi ha programades i en qualsevol moment donat doncs poden gaudir d'aquestes activitats de la Festa Major dels Freginals. Maricín, Neus, convidem a la gent a que s'apropi i que vingui als Freginals estos dies. Bé, pues, m'agradaria convidar a tots els que en tinguin ganes a vindre al nostre poble. Vull presentar a la regidora que portem festes entre les dues, encara que no vol parlar, no és que jo no l'hagi deixat parlar, és que ella no vol parlar. Perquè és la primera vegada, ho hem de dir, no és la primera vegada, però l'any que ve igual ja part bé ella tot sola i mos explica ella la festa major, no? De moment, Maricín està... Poc a poc. Poquet a poquet, poquet a poquet, no? Ara convida tu. Ui, no. Bueno, doncs Neus mos convida a tots també a festes. Doncs ja ho sabem, festes majors dels Freginals. Neus, Maricín, que tinguéssiu molt bona festa major, a disfrutar-la, encara que us tocarà estar una miqueta, no?, a les dues bandes, una mica sí, gaudint-la, però també en la preparació, però espero que vagi molt bé, que tinguéssiu molt bona festa major. Sí, quan les coses se fan a gust, no costa. I tant, moltíssimes gràcies.